Aquest és el camí que deixa el seu pas al ferri ràpid de Baleària. Passa a escassos 200 metres de la costa menorquina, molt a prop de la platja de Cala Blanes. El solc crea el moviment de la superfície de la mà que es dispersa en forma d'onada imprevista. Un moment de diversió per a alguns. Arriba, ja saps, damunt les 11, la gent dormint a primera línia, retira un poc l'aigua i saps que el regarà a primera línia tots mulladets. Però d'altres han tingut un bon ensurt amb el moviment marí inesperat. Fillets que han caigut, persones que han quedat amb les seves pertinences banyades o bussejadors que han xocat contra les roques. Aquestes queixes han arribat fins a l'Ajuntament de Ciutadella. Des de l'Ajuntament el que han fet és enviar un escrit a Ports de les Illes Balears i per explicar-los el cas, i ells ens han dit que es posaven en contacte amb Baleària i ells demanen les explicacions que hagin de demanar o que intentin aclarir aquest tema. El Jaume II és un ferri ràpid que uneix Ciutadella i Barcelona en 3 hores i mitja. Va començar els trajectes el passat mes de juny i continuarà fins al 2 de setembre.